Té la paraula el diputat d'Iniciativa per Catalunya. Moltes gràcies, senyor president. Efectivament, a Catalunya no tenim gas, però tenim el sol d'Espanya i el vent de l'Empordà i moltes altres coses. Vull dir que podem estudiar la manera també de trobar energia per altres mètodes. En qualsevol cas, era una referència. En primer lloc, agrair-vos a vosaltres, els compareixents d'aquí i els que han vingut abans, la feina feta. La feina feta que potser s'hauria d'haver fet des d'altres instàncies i que segurament si les plataformes no haguessin iniciat el treball de descoberta casual de que, ostres, una empresa ens està matxacant, s'haguessin posat en moviment, haguessin entrat en contacte, si els municipis, els petits municipis no s'haguessin bellugat, si no haguéssim intervingut conjuntament, probablement avui no estaríem parlant del que estem parlant. Probablement avui ens hauríem venut una part del territori i per fer especulació, segurament no per fer fracking, perquè no els hi arribarien els diners per fer fracking. Però sí que és cert que si no hi hagués aquest moviment ciutadà, en aquests moments no sé què hauria fet el govern de Convergència i Unió, això li dic que no. Ho dic perquè de vegades ens pensem que el coneixement i la tècnica ha de portar camisa i corbata i no és cert. Per sort, aquí avui hem tingut geòlegs, hem tingut advocats, hem tingut enginyers, per tant, persones que saben i que tenen l'avantatge, a més, de viure en el territori i, per tant, que coneixen. I, per tant, tot allò que no hi ha coneixement no és cert, el coneixement existeix i el que cal és saber que des del territori se'n pot generar molt de coneixement. Per tant, evidentment, torno a dir, agrair, perquè com a mínim ens heu fet fer el paper d'estirar-nos, que ja ens toca. Ens toca perquè, per sort, tenim gent que ens estira i que podem anar conjuntament després a aconseguir determinades qüestions. En qualsevol cas, és cert que les plataformes han anat per davant dels governs i de les administracions. De tota manera, hi ha una pregunta que per aquí s'ha fet i que jo crec que valdria la pena molt que ens la tornéssim a fer, que és qui hi ha contra el fracking. Perquè aquí, avui, ningú, de moment, que jo sàpiga, no s'ha posicionat clarament contra el fracking. No, a Catalunya no hi haurà fracking. Sí, però ens hem posicionat contra el fracking. Jo he sentit dir al senyor Felip Puig, hem d'estudiar, fa poc, no fa pas tant. Vull dir, qui hi ha contra el fracking, que es posicioni clarament contra aquesta tècnica a Catalunya? I a Espanya, i a Europa, perquè si hem d'anar a legislar, convé saber que pel sol fet que sigui fracking ens hi podem posicionar o no en contra. Nosaltres, evidentment, ens hi posicionem amb claredat en contra. És a dir, qui hi ha contra el fracking i quins són els lobbies energètics que ens fan actuar d'aquesta manera i qui defensa aquests lobbies energètics. Plantegem-nos tot això des dels parlaments, des dels diferents parlaments, però també com a societat civil, perquè té la seva importància, perquè aquests grups de pressió són els que poden fer decantar la balança cap a un costat o cap a un altre. I una altra qüestió que jo crec que és transcendent, que ha de ser la mare dels ous, és de quina manera i amb qui podem fer la transició energètica. Ens ho haurien de començar a plantejar com a país, seriosament. Quina hauria de ser l'estratègia energètica com a país? Haurien de començar-ho a treballar ja, perquè hi ha molta literatura, hi ha molta sabidoria, hi ha molt de tema sobre això. Haurien de començar a treballar ja des d'aquest Parlament i des dels altres parlaments. I totes les legislacions sobre energia haurien d'anar començant a pensar en quin ha de ser el model de transició energètica d'aquest país que el necessitarà precisament perquè no té gas. Com a grup compartim la preocupació de tots els compareixents en el sentit que això que acabo de dir encara no hem legislat, que és la feina del Parlament. Per tant, que no hem prohibit aquest tipus d'extracció d'hidrocarburs i que, per tant, seguirem estant en mans dels lobbies energètics. A mi m'agradaria saber què farà el govern de Catalunya quan es demanin permisos que ocupin una ampla franja de territori català i un parell de metres de l'Aragó. M'agradaria saber si en aquell moment també el govern de Catalunya serà bel·ligerant i es pronunciarà en contra del fracking. En tot cas, animar-vos a seguir treballant. A nosaltres ens hi trobareu, evidentment, al costat, perquè estem per sí en contra d'aquesta tecnologia que és nociva per la ciutadania, no només econòmicament, sinó nociva directament per la ciutadania i pel territori. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.